Esquerra Republicana Roses vol construir 100 habitatges de lloguer protegit i assequible en uns terrenys de propietat municipal. Aquesta és una de les propostes del programa electoral dels Republicans Rosincs. Proposem una promoció pública de fins a 100 habitatges en un terreny que és propietat municipal i que és urbanitzable i que han de ser de lloguer protegit, és a dir, lloguer assequible, un lloguer que sigui doncs, un preu regulat i al qual pugui accedir una família, una persona de Roses, amb un salari doncs, mitjà a casa nostra, que en el preu de mercat normal doncs, difícilment ara per ara podria accedir-hi. Aquest diumenge al matí, la diputada Montse Bassa va acompanyar els candidats republicans en una visita a Roses. Doncs justament hem volgut parlar primer d'aquest espai on som ara, del mercat cobert, i de la necessitat de renovar-lo. És un projecte que ja ens hagués agradat fer en aquests primers 4 anys, però ha estat molt complicat, també la pandèmia no ha ajudat i finalment no ha estat possible. Volem fer-ho, ara sí, per nosaltres ha de ser una prioritat. He constatat que realment en Joan és el millor alcalde per Roses i per el que m'ha explicat i la feina que porta feta fins ara, queda clar que treballa tant per la població que es consideri independentista com la que es considera no independentista. I això crec que vol dir que en Joan treballa per tota la població de Roses. El candidat d'ERC a Roses, Joan Plana, també ha aprofitat per mostrar-li a la diputada republicana alguns dels projectes que han pogut fer realitat. Doncs hem volgut destacar dos àmbits concrets. El primer, com deia, era el tema de l'àmbit de les polítiques socials i concretament hem parlat del centre obert, aquest servei dedicat a l'acompanyament social i educatiu d'infants de famílies vulnerables, que ha de ser doncs, un dels exemples a seguir en els propers anys a l'hora d'incidir en l'arrel d'un dels col·lectius que més pateixen la precarietat, que són els infants, i en aquest sentit el centre obert és un bon exemple d'això. I l'altre àmbit, deia, és l'àmbit de la cultura i el patrimoni. Concretament hem volgut visitar la vila medieval de la Ciutadella, perquè crec doncs, que és una manera molt, molt visual de veure com tot un jaciment medieval enterrat des de feia segles, avui en dia doncs és un magnífic monument turístic que tothom que ens visita pot visitar i, a més, amb un enorme valor científic. La visita ha finalitzat a l'interior de la Ciutadella de Roses, on han pogut veure la part excavada de la zona est de la vila medieval i on, en poques setmanes, tornaran a treballar els arqueòlegs.